Bé, jo també m'he vacunat ja, aquí al Cap Adrià, amb una atenció i una eficiència impecables. Un de cada 4 de majors de 16 anys ja estem vacunats, primera dosi, o com el 90% dels de més de 80, o com ara ja també més del 50% d'aquesta franja entre 70 i 79. Tots podem, en aquesta franja, ja demanar el nostre torn de vacunació, bé sigui quan ens toqui el cap, bé sigui demanant ara algun dels punts de vacunació especials i nous que s'han habilitat al país, que ja són molts. Com per exemple aquí, al Mercat de la Baixeria, un d'aquests punts alternatius que la ciutat ha posat al servei a la disposició de la campanya de vacunació. Ara és hora de vacunar-se, i d'anar guanyant, per tant, immunitat i per anar guanyant seguretat i confiança en nosaltres mateixos. Això és el que avui és la millor recomanació com a ciutadans, vacunar-nos. Bé, a Catalunya ara anem a bon ritme. La campanya està en marxa tanta com pot, i és obvi que l'única qüestió és assegurar l'existència de vacunes suficient. I això és el que hem d'exigir a la Unió Europea i al propi Estat. Sabem que la vacunació ha de ser global i universal, si no, no té sentit. Que a l'Europa occidental ens vacunem, però als països en desenvolupament no, és una solució parcial i a curt termini. Que es vacuni tothom, que es vacunin tots els països.